com diu el confinament. Vos he de dir que este vídeo l'he intentat ja gravar 15.000 vegades i estic com de mala llet tot el rato, perquè mira, la llum, que si estic massa blanca, que si estic massa oscura, que si la meva família parla tot el rato, que ja sabeu que som 5, que així tots parlem a crits, aleshores si se colen algunes veus, són ells. La culpa pa ells. Este vídeo vull que siga motivant, vull que vos desperte somriures, vull que vos donen ganes d'alçar-vos del llit, del sofà, de la caïra, d'on estigueu sentades i sentats, que alceu el cul i que vos poseu a ballar, perquè el vídeo va de música. I no és que siga jo massa bona cantant. Bé, que el vídeo va de música, per què? Perquè la música ens salvarà d'esta situació. Sempre ho dic, jo soc músic, tinc la música a les venes, escolte moltíssima música i crec que això ens ajuda, ens motiva, ens fa evadir-nos dels problemes. Bueno, per lo menos a mi m'evadís de molts problemes. Ja sabeu que a mi me va una bona patxanga, una bona banda sonora de pel·lícula o un bon reggaeton o també, sabeu que per suposat, una bona música en valencià. I d'això vos vaig a parlar avui, de la música en valencià, perquè Escola Valenciana ha llançat a través de la seva plataforma digital el seu web i l'aplicació Bandcamp, que per a qui no sàpiga és com un Spotify de música que podeu escoltar online. Poseu Bandcamp, Escola Valenciana, la xira, i allà ho teniu tot. En este vídeo vos vaig a fer un xicotet unboxing d'estes 22 cançons. No pararé atenció en totes, perquè si no el vídeo es faria llarguíssim i me diríeu, Nerea, eres una pesada. Que també sé que ho soc, però bueno, me voleu igual, no? Faré un breu resum d'algunes de les cançons que més m'han agradat, encara que vos he de dir que m'agraden totes, perquè és espectacular. Abans de començar en este unboxing del CD de la gira número 14, vos he de dir que Escola Valenciana també ha tret... Ai, mireu... ¡Los Minions! Que en mi no se pot ser seriosa, no. Mira, no, seriosa no. Escola Valenciana ha tret la iniciativa Escola a Casa per a passar este confinament de la millor manera possible, amb unitats didàctiques per als més menús de la casa, pel·lícules, música i tot en la nostra llengua. Vaig a donar inici a l'unboxing del CD amb este mega micròfon que m'ha regalat mon pare. Goza de la... Comencem parlant del CD de la gira d'Escola Valenciana. Tinc quasi les 22 cançons que formen este CD. Vos he de remarcar, per suposat, la primera, que és de la gran Tessa, rapera, bonica, preciosa, que me l'estime jo, i la seva cançó Qui estima la seua llengua, del seu nou treball musical Rural, i que és impressionant. Una mà en l'aire pa que estima el valencià, una mà en l'aire, una mà en l'aire, una mà en l'aire pa que estima el valencià, una mà en l'aire i en la tron destral. Jo crec que no podia començar millor este CD que amb ella. La segona és de Tito Pontet i vos vaig a explicar la història que tinc amb Tito Pontet. La coneixia perquè als Premis 310 del 2019, que es van celebrar el desembre passat, va guanyar un premi. I jo havia escoltat Tito Pontet, i de fet, quan escoltava Tito Pontet pensava que era un home, perquè me sonava a nom d'home, no sé per què. I després vaig descobrir qui era. A més, Emma Tomàs em va escriure, m'ha dit que és de Beniarrés, que per cert, Beniarrés, o sea, pueblo de artistas. Veges tu a veure, Beniarrés, con Godella. No és broma, I m'he enamorat completament de Tito Pontet. I el meu cos és una barca que vola arriba a bon port. La tercera cançó del CD és del Diluvi. Jo supose que totes i tots coneixeu el Diluvi perquè, bueno, és que qui no coneix el Diluvi, per favor, si no el conegueu, també vos vaig a deixar l'enllaç baix de tots els grups de música que apareguen en este CD. La cançó és Heroïnes de la Fosca Nit i em pareix espectacular. La quarta cançó d'este CD és de... La Fúmiga! Bé,
La Fúmiga, ja sabeu que sóc superfan de La Fúmiga. Bueno, sóc fan de tots els grups que apareixen en este CD. Encara no han fet el videoclip de la cançó Espremedors, que és la que apareix en este CD, que suposa que pronto pujaran el videoclip, encara que ara que estem en confinament no sé com el van a gravar. Parla d'un amor lliure, un amor sense lligams, un amor real i pur, que és el tipus d'amor que hauríem de tindre totes i tots, per favor. O sigui, no volem una parella que ens vigile, una parella que ens manipule, una parella que ens faça sentir mal. Això no és amor. I és que a mi la frase de qui més t'estima no et farà plorar, et durà una festa, et traurà a ballar, t'obrirà les ales i et farà volar, ja està. Et durà una festa, et traurà a ballar, obrirà les ales i et farà volar. La cinquena cançó és de Xavi Sarrià i el cor de la Fera, Alliberem-nos. Un CD també que bueno, jo és que vos vaig a contar, jo soc molt fan, jo he sigut molt fan d'Obrim Pas, soc molt fan d'Obrim Pas, i Xavi Sarrià ha continuat un poc amb este legat d'Obrim Pas i ara ell va per lliure, però du un grup de músics que són també completament impressionants i que tenen un directe espectacular i està fent cançons també increïbles, amb molt de missatge que m'encanten, que em fan a vegades plorar. Jo vaig a confessar-vos que he plorat en un concert de Xavi Sarrià. Bueno, plorava en els concerts d'Obrim Pas i ara ploren els de Xavi Sarrià. És que jo, lo de plorar, ho tinc fàcil. La sisena cançó és Equilibri, de Smoking Souls. Mireu, en Smoking Souls jo tinc un dilema. Per què? Perquè no els escolte molt. Però estos dies de confinament estic amb l'Spotify ahí on falla, que li estic traient fum, i estic escoltant-los molt. Quan escolte les cançons, això fa no sé si m'explique. És que damunt jo m'explique fatal, El no sé si ho haureu entès. Suposo que sí. Si esteu ahí darrere i m'esteu entenent, poseu-me sí, Nerea. Nosaltres també t'entenem. Quan escoltem Smoking Souls, això fa La setena cançó és Ofèlia, de Civilització Perduda. És un grup que canta la nostra llengua i me recorda un poc ai, no me hi ara. Però grups d'estos a lo gòtic, més rock dur. Molta gent es creu que cantar en valencià solament és ska. I no, senyores, no senyores, cantar en valencià igual que com si cantes en anglès, com si cantes en xinès, com si cantes en alemany, pots cantar tot tipus de música. No s'encasillem en que els grups en valencians són dolçaina i prou, perquè no és de veres. Continuem amb el repàs i és que després de Ofèlia ve Cactus i el seu Gózatela. Té la mescla de Don Patricio de Contando Lunares i el flow que li posen ahí, el de Muro, la Sam i el Gózatela, saps? Que a mi me fa fer. A mi, jo escolte Gózatela i comencé. Gózatela, Tinc gana de fer-te un favor. me encanta y lo sabes. Gózatela, Tinc gana de fer-te un favor. contando lunares. La següent cançó, m'identifica al 200%, perquè és d'Herba Negra, que és un grup valencià que mescla un poc molts estils musicals i això m'agrada, i s'anomena A Pizza. I, claro, A Pizza. I jo sóc una pitjaora nata de la vida, perquè sóc de l'Horta Nord i a pitxe més que jo que sé. El meu dia a dia és a pitjar. Després ve l'Emperador, amb l'Eco i les Flors. Després de l'Emperador ve la Trocamba Matanuska, que bueno, és que la Trocamba jo sóc superfan també. Ja vos he dit que sóc fan dels grups amb molts músics damunt de l'escenari que toquen trombons, vents, percussió, i la Trocamba és un d'ells. Continuem amb Miquel Gil. Miquel Gil. Qui no estima a Miquel Gil? A banda que és un ser de llum, un ser bonicor, que jo quan el veig me donen ganes d'abraçar-lo i dir Miquel Gil, vine així que t'abrace. I la cançó s'anomena Canvi de clima, que està dins del seu últim treball Geometries. La següent cançó, fan d'esta cançó. Mireu, l'artista s'anomena Xavier de Vétera, suposo que serà perquè és de Vétera, ¿vale? I la cançó s'anomena Romans del Facebook. Arriba el Facebook, ja l'hem cagat, tot el que passi s'enterarà. Arriba el Facebook, ja l'hem cagat, tot el que passi s'enterarà. Després venen la Mireia Vives i Borja Penalba, que bueno, és que
Què voleu que vos diga d'ells? Jo és que la gent que canta i que té un directe tan potent com ells dos, solament amb una guitarra i una veu, bueno, i dos veus, i que transmeten tanta energia, tanta passió, tantes coses boniques, ja tenen el meu like. Si fora les xarxes tindrien el meu super like. Serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia. No sé, jo crec que tot el CD ens posa diferents tipus de música, des de subidón hasta bajón, però no bajón de que siguen mal, sinó bajón de que te fan pensar, perquè la música que fa pensar també és bona, i esta és una d'elles. Després està Gem, juntes, en un treball que s'anomena Satèl·lits, també les he buscat en YouTube, són espectaculars. Jo crec que la paraula que més estic dient este vídeo és espectacular, o sea, ni que fora una cançó de Fangoria. Vaig a fer l'últim repàs rapidet perquè si no, com bé vos he dit, este vídeo serà super llarg. La de Jazzmatics, que sóc tan fan de Jazzmatics, bueno, molt fan. I la cançó és Miram. Després tenim Júlia i Clara Andrés amb Punt Bernal. Després Mans de Destral i Els Oratges Canviants, que també hi ha noms super llargs que me costa fins i tot llegir. Hombres en la pluja. I per acabar és Novembers, que anava a dir-vos Novembers, però no, Novembers, i la seva cançó Job. Vos he fet un repasset, algunes més ràpid, altres menys, però és que ja sabeu que si no me posava, són 22 cançons, moltíssimes, però com ara tenim tant de temps, jo vos recomano que entreu al web d'Escola Valenciana i les escolteu totes, perquè totes tenen algo que a mi m'ha agradat, alguna coseta que dius, ai, esta cançó és especial, i per això suposo que les han seleccionat per a fer este CD. Ja sabeu que el podeu escoltar també en l'aplicació Bandcamp, que vos he dit abans. Que me comenteu coses, que me digueu quin tipus de música esteu escoltant estos dies o quines cançons vos estan motivant més a passar estos dies de confinament. Esteu molt atents de les xarxes d'Escola Valenciana perquè esta gent cada dia s'inventa una cosa i això és interessant i és divertit, perquè la qüestió és no parar, no deixar de crear contingut. Ja sabeu que jo en Instagram estic sent molt activa, o sigui que me podeu buscar perquè estaré allí fent alguna borina o algun vídeo amb els meus germans o amb els pares, que els pobres es duen ja de cap, però ells que se deixen i que s'ho passen ben. Que espero que vos hagi agradat i que ens veiem pronte, que ja sabeu que la setmana que ve espero tindre nou vídeo en el meu canal YouTube.